El bodycamp és una activitat que fem a l'exterior, aprofitant les instal·lacions que té el club, amb la gespa, els arbres, la natura, i que consisteix en un circuit de 8 estacions en les quals treballem a nivell muscular i per acumulació a nivell cardiovascular. El bodycamp és una activitat que, tot i ser molt intensa, ser una activitat exigent, acabarà sent molt amena, molt divertida, perquè treballem en grup, treballem de manera dinàmica, són 4 minuts per volta, es fa ràpid, es fa divertit. Vine, que t'ho passaràs molt bé. One, two, three.